Jo opto per donar productes i serveis sanitaris és una iniciativa per donar resposta al que ens heu adreçat com a país. Aquests efectes, el que us demanem és que us adreceu a través del canal Salut, amb un banner que hi ha on podreu trobar un formulari on us demanem les vostres dades, si sou particulars, si sou empreses i quin és el producte o el servei que podeu aportar, i a partir d'aquí nosaltres centralitzarem tots aquests oferiments per fer la recollida d'aquest material i posar-lo a disposició dels diferents hospitals, centres d'atenció primària i altres organismes que ens estan donant servei en aquests moments. Moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració.